Hola. Estem conversant sobre quins efectes ha tingut o pot tenir la crisi del Covid sobre el patrimoni natural. Perquè realment cal tenir en compte que en un moment o en un altre la majoria de la població humana ha estat en confinament, no? I això, com segurament molts de vosaltres haureu vist en els mitjans de comunicació o les xarxes socials, doncs està tenint un efecte important, per exemple, en el comportament dels animals, no? Hi ha animals que estan freqüentant zones urbanes o fins i tot platges i s'estan nidificant, com per exemple algunes tortugues en zones que habitualment són zones turístiques i estan molt freqüentades. I, degut al confinament, doncs, els animals se la troben espais de tranquil·litat en llocs on abans era per ells pràcticament impossible, no?, de freqüentar. Per exemple, també a nivell del comportament dels ocells, no? L'Institut Català d'Ornitologia ha vist a través d'un programa de ciència ciutadana que els ocells estan tornant a cantar a les zones urbanes a primera hora del matí i a última hora de la tarda, que és el que fan normalment en medi natural. En canvi, en les condicions normals, els ocells de les zones urbanes tendeixen a cantar més cap al migdia i a tenir activitat més cap al migdia per evitar el soroll que fem els humans i la nostra pròpia activitat, que també tendeix a concentrar-se al matí i al vespre, no? Això són efectes, podríem dir-ne, positius, no? També, entre aquests efectes en el patrimoni natural, podríem parlar també de la baixada en el transport, en els viatges internacionals, en l'activitat econòmica, no?, que ha reduït de forma important les emissions de CO2 i la contaminació a nivell tant de l'aire com de les aigües, per exemple, no? I a un nivell potser més proper, també podem veure com moltes zones verdes urbanes i periurbanes, doncs, durant aquest confinament, doncs, no han sigut tallades o no s'hi han aplicat herbicides, amb la qual cosa, doncs, la vegetació s'ha desenvolupat molt més. I amb això, doncs, tots els insectes associats i altres petits animals associats en aquestes zones verdes, doncs, han pogut prosperar d'una manera molt més important, no? Per tant, són efectes positius, però hem de pensar que aquests efectes sobretot són momentanis. Què passa quan es desconfinen les ciutats? Això és un altre tema, no? També a nivell general hi ha preocupació pel fet que el coronavirus, doncs, pugui transmetre's a animals que són genèticament molt propers a nosaltres, com són, per exemple, els ximpanzés i els goril·les a l'Àfrica, no? I també s'estan veient a diferents països que, degut al confinament, els governs tenen molta menys capacitat de regular el que seria les agressions o les intervencions humanes en el medi natural, i d'aquesta manera, doncs, s'estan veient en alguns països més efectes de caça il·legal, de tales il·legals o de pesca furtiva, no? Per tant, això serien efectes negatius, igualment com, per exemple, el turisme de natura, que també nodreix, és important pels fons de conservació de la biodiversitat de molts països del món, doncs aquest any patirà una davallada molt, molt important. I, en general, també hauríem de pensar, malauradament, que amb la crisi econòmica que estem començant degut a la crisi del Covid, els pressupostos per conservació no seran els més prioritaris en aquests moments i possiblement puguin haver-hi problemes de conservació del patrimoni natural en aquestes circumstàncies, no? No sé, Emma, a nivell de Catalunya i des de la secció de biodiversitat, quins efectes esteu veient del confinament o també del progressiu desconfinament de la població? Bueno, està clar que aquesta ha sigut una primavera molt especial, perquè, bueno, primavera, hivern, final d'hivern, molt especial, perquè es van donar, va haver-hi el Glòria, el temporal Glòria, que va portar molt de material cap a les platges. També hi ha hagut moltes pluges i, per tant, s'han donat les condicions, unes molt bones condicions a les zones humides, amb bona inundabilitat de les zones. I, a més, a tot això, li hem sumat els efectes del confinament, no? De que tots ens hem quedat a casa tancats, i això ha donat peu a una molta tranquil·litat per part de les espècies, que ha fet, ha donat episodis de nidificació molt interessant, ja sigui
a nivell del litoral, però tot arreu en general. I bueno, sí que és veritat també que s'han donat casos, al no haver-hi trànsit marítim, s'han pogut fer avistaments de cetacis que han sortit en els mitjans de comunicació. Llavors, fins i tot d'espècies que realment feia molts anys que no es veien, com els caps d'olla negres. I bueno, tot això ha sigut molt positiu per la fauna, realment. I també ha sigut, i per les persones, perquè en el marc d'aquest confinament, que ara poder ja estem una mica en les fases finals, ja estem començant en la desescalada, però hi ha hagut moments molt, realment molt d'usos, i que ha sigut com una alè d'esperança, doncs, a les ciutats, que són espais molt grisos, doncs les persones han mostrat molt d'interès, i un interès cada vegada més creixent, per la fauna que els envoltava, no? I ja fos una tórtora turca o fos una cotxa fumada, doncs despertava l'interès, o ha despertat l'interès de les persones que han volgut saber quina era aquella espècie que tenien a prop seu, i han fet com un apropament a la natura molt, molt interessant, no? Això ho valorem molt positivament, perquè a més ha sortit a les xarxes i bueno, hi ha hagut com un pic de demanda de cursos d'identificació d'ocells per aprendre a identificar-los, no? Bueno, i llavors també el tema del temporal Glòria i el temporal que va haver-hi per Sant Jordi, doncs ha donat unes condicions en les desembocadures, com per exemple la Tordera, molt favorables, una zona que s'ha format un nou delta i en una zona amb molt espai per a la nidificació. S'ha constatat la cria del corriol petit, o en altres indrets de Catalunya, fins i tot en platges que no són naturals, sinó urbanes, s'han donat casos de nidificació del corriol cama negra. Per què? Perquè hi havia tranquil·litat i perquè fins ara no ha passat la maquinària, o sigui, realment estàvem molt recluïts tots plegats a casa nostra i no passava maquinària, i s'ha permès, doncs, que s'instal·lessin i nidifiquessin en aquestes platges urbanes on no és esperable que hi hagi biodiversitat. Però això a nosaltres ens ha de fer reflexionar per recapacitar una mica sobre l'ús que fem dels espais naturals i la necessitat de poder garantir o donar-los espai a les espècies de biodiversitat perquè elles puguin fer també, doncs, complir amb el seu cicle vital, no? I reproduir-se en llocs naturals o les ciutats, fins i tot, no? Aquest valor de la biodiversitat, aquest valor afegit que dona la biodiversitat a les ciutats, doncs realment s'ha demostrat que ara ha sigut molt important i ens ha donat a nosaltres, a tots plegats, ens ha donat com una esperança en moments d'usos pel Covid, no? Ara, en la fase de desescalada, doncs hem d'anar amb molta cura perquè tot el que hem aconseguit no es desfaci, no? Perquè encara estem als finals de la temporada de nidificació i llavors hem de ser una mica més meticulosos a l'hora de sortir al camp i a sortir al medi a gaudir, no? És molt lícit, però alhora també, doncs, hem d'anar en compte. Doncs penso que és molt, molt, molt important això que comentaves, no? Que aquesta crisi, aquest sentiment potser una mica més d'angoixa, una mica d'estar tancats, del confinament, no? Ha fet que segurament molts de nosaltres portem un ull cap a la natura, no? Que és allò que és més real, no? Que realment té més realitat, no? Més que el nostre món virtual que hem construït, no? Hi ha una frase que m'ha agradat molt, que he llegit últimament, i que diu que aquesta crisi del Covid ens ha de fer veure com tot està connectat, interconnectat, i des de les cèl·lules fins a l'economia global hi ha com una interconnexió, no? És a dir, de quina manera un virus que realment pesa, s'ha calculat el pes d'aquest virus a tot el planeta i són, no arriba, crec, ni a un gram, no? Realment, aquests milions de virus que corren pel món han fet trontollar tota l'economia i bona part dels fonaments socials de la nostra societat humana, no? Realment, crec que això ens ha d'ajudar a veure que realment formem part de... Som una part de la natura, i allò que fem a la natura una mica és el que fem a nosaltres mateixos. Maltractar la natura pot, diguéssim, comportar, com aquí en el cas del Covid, riscos, per exemple, sanitaris, no? Degut a que la pèrdua de biodiversitat i el contacte i l'ús d'aquesta biodiversitat de formes
abusives, no? Com aquestes que fan doncs, en alguns mercats on diferents espècies d'animals conviuen en condicions de molt estrès, de reducció del seu sistema immunitari i, per tant, amb possibilitat de contagi entre diferents espècies, no? Com podria haver passat entre els penats i pangolins i després també cap als humans, no? Per tant, realment, adonar-nos de la importància de la natura, del nostre paper a dintre de la pròpia natura i de preservar aquesta biodiversitat, ens pot protegir possiblement d'algunes pandèmies que en un futur podrien venir si continuem maltractant el medi natural de la manera que ho fem. No, no sé si ho veu semblant o... Sí, totalment d'acord. I en el cas nostre particular, com a administració, sí que hem estat treballant per procurar canviar el model de gestió. Bueno, en aquest cas em centro molt en les platges, però perquè s'ha demostrat que en petites mesures o en petits canvis que podem aportar i fent una mica cogestionant amb els ajuntaments, intentant explicar-los, fer molta pedagogia i que sàpiguen que les platges són un ecosistema viu i que són un espai on no només anem a fer-ne ús nosaltres, sinó que hi ha espècies de fauna que en fan ús. I en petits canvis o petites mesures que els beneficien, doncs podem aportar molt. Com per exemple pot ser el tema del pas de la maquinària, que no cal passar la maquinària a tota la platja, sinó que en els primers metres, poder més a prop de l'aigua, no hi ha problema, però més enllà, més cap a l'interior, doncs es poden donar casos de colonització de vegetació o colonització per dunes que comencin a formar dunes incipients, que les dunes s'ha demostrat també que han aportat més resiliència en aquest ecosistema davant de temporals com ha sigut el Glòria, no? En platges que s'havia estat treballant per intentar recuperar les dunes, doncs han mostrat una millor capacitat de resposta davant dels temporals. I sí que ens hem focalitzat molt en aquest aspecte des de la secció aquests dies. Ens ha preocupat molt intentar això, no? Que tot el que havíem aconseguit fins ara i veient que hi ha espècies nidificants que encara no han acabat la nidificació, que tot just ara tenen els pollets petits i doncs intentar que ara amb les presses d'anar a la platja o amb les presses de sortir de casa no ens en oblidem d'això que tenim, d'aquesta biodiversitat que tenim i el que la respectem al màxim possible. No? Bueno, i en tot cas també és molt important el paper de la societat en general, perquè realment l'administració sí que no pot arribar a tot arreu, sinó que el fet de que hi hagi persones que estan al darrere vetllant perquè hi hagi, doncs, perquè els ajuntaments treballin per garantir la tranquil·litat a les platges o posin les senyalitzin o els hi posin uns avalisaments perquè no passin les persones, doncs també ho valorem com a molt positiu. No, no només el paper recau en l'administració, sinó que és una mica de la societat en general i de tots plegats en general. Clar. Potser podríem aplicar en tots aquests temes doncs, una barreja, una confluència de sensibilitat pel medi, d'informació, i també una mica actuar doncs, en una certa mesura, parar-nos a pensar, a vegades no voler fer actuacions molt urgents i molt ràpides, quan potser primer hem de fer una avaluació i una diagnosi i veure realment quines són les actuacions més necessàries i quines potser podem esperar, o com tu comentaves abans amb el pas de la maquinària, doncs, passar per unes parts i no passar per altres i d'aquesta manera doncs, conciliar una mica a l'ús públic amb un ús per la biodiversitat, no? La protecció de la biodiversitat.